Hola, bona tarda, com esteu? Benvinguts i benvingudes a la sessió del Pim Pam Conte d'avui. Aquesta tarda us porto un conte molt divertit que es diu Els fantasmes no truquen a la porta, d'Eulàlia Canal i Rocío Bonilla, de l'editorial Anima Llibres. Esteu preparats? Esteu preparades? Doncs, en un pim seiem, en un pam escoltem i aquest conte comencem! L'ós i la marmota es troben cada tarda, juguen als dards i a trobar tresors amagats. L'ós balla i la marmota canta, com si fossin estrelles. Tots dos es peten de riure. Al capvespre s'estiren sota els arbres i contemplen els dibuixos que les branques i les fulles fan al cel. Una tarda, freda com un glaçó, l'ós va anunciar amb un somriure: «Avui vindrà l'ànec a jugar amb nosaltres». A la marmota no li agrada l'ànec, ni l'ànec ni cap altre animal que vingués a espatllar les seves tardes amb l'ós. Mentre l'ós estava ocupat cuinant un pastís per berenar, la marmota va fer un cartell que deia: «No molesteu, no hi som», i el va penjar a la porta. No van passar ni 3 salts de marmota que van trucar. L'ós havia anat al rebost a buscar unes mores per fer un suc i la marmota va córrer a obrir. Era l'ànec, amb un somriure d'orella a orella. «Que no saps llegir?», li va bordar la marmota. «Sí, però tinc una pregunta», va dir l'ànec. «Quina pregunta?». «És que com us podria molestar si resulta que no hi sou?» És que sí que hi som, però no del tot. De fet, som fantasmes», va bufar la marmota. I tot seguit va escriure amb lletres grans damunt el cartell: «Som fantasmes», i va tancar la porta patapam al bec de l'ànec. «Ha arribat l'ànec?», va preguntar l'ós des de la cuina. «No pas, això era un venedor de regadores», es va inventar la marmota. «Un venedor de regadores? Que estrany», va rumiar l'ós. «Fem una partida als dards?», va proposar la marmota. «Vull esperar l'ànec, em comença a preocupar. Potser...» «Bé, ja saps que els ànecs són somiatruites i romancegen». «I si s'ha perdut?», es va imaginar l'ós. «Tinc gana, i si comencem a menjar el pastís?», va intentar distreure'l la marmota. «Potser hi ha passat alguna cosa. Aniré a buscar-lo», va fer l'ós. «Millor hi vaig jo», es va avançar tot d'una la marmota. «No fos cas que et constipessis el nas». I decidida va anar cap a la porta i la va obrir. Tot seguit la va tornar a tancar patapam d'una regolada i va córrer amb els ulls que li botaven de les òrbites. «Què et passa?», es va amoïnar l'ós. Va intentar articular la marmota. Un fantasma! Va atuar l'ós padré. «Primer un venedor de regadores i ara un fantasma?», va exclamar l'ós. «Vaig a veure què passa». L'ós va creure que era un ninot de neu, però quan es va apropar va reconèixer els ulls del seu amic i va exclamar: «Però, ànec, què hi fas aquí sense trucar?» «És que tinc una pregunta, però no volia molestar», va explicar l'ànec fent petar el bec. «Una pregunta?», va fer l'ós, agafant-lo a coll. «Si vosaltres sou fantasmes,
Com és que jo us puc veure? O és que jo també m'he tornat un fantasma ara? Ha, ha, ha! Ets el fantasma de la marmota, en tot cas, es va enriure l'os. L'os va tapar l'ànec amb una manta i va manar a la marmota que li portés una tassa de xocolata ben calenta. Els espetàrrecs del foc i els xiuxiueig dels flocs de neu omplien de calma el capvespre. De sobte, una obra va ballar a la finestra i la marmota va xisclar. Què heu vist? El què? Van preguntar l'os i l'ànec, distrets. A fora s'escoltava un trepig de neu. Els tres animals van veure passar una ombra com un llamp i una altra que s'amagava amb ulls d'espia. Les ombres es bellugaven fent una remor silenciosa. Va sonar a la porta. No obris, que són ells, va pregar la marmota. Ells qui? Va preguntar l'ànec. Els fantasmes! Els fantasmes no truquen a la porta, va fer l'os anar a obrir. Venim a veure els fantasmes, va anunciar l'estruç. La granota havia vist el cartell i havia escampat pel bosc que a casa de l'os hi havia fantasmes. Els animals, que no havien vist mai cap fantasma i eren molt curiosos, hi van córrer a tafanejar. Passeu, passeu, va riure l'os. La marmota us servirà un bon berenar i us explicarà la història dels fantasmes. I així fou com la casa de l'os es va omplir d'una bona colla d'animals disposats a escoltar una increïble història de fantasmes. L'os, la marmota i l'ànec es troben cada tarda, juguen als dards i a trobar tresors amagats. L'os balla, la marmota canta i l'ànec pregunta, com si fossin estrelles. Tots tres es peten de riure. Al capvespre s'estiren sota els arbres i contemplen els dibuixos que les branques i les fulles fan al cel. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. Els fantasmes no truquen a la porta, d'Eulàlia Canal i Rocío Bonilla, de l'editorial Ànima Llibres. Moltíssimes gràcies.